Anem a veure també un botó interessant, que és el d'internet. Si apretem, doncs el normal, ens surt l'explorador. Si apretem amb control, ens demana una paraula fixa de cerca. Ens demanaria també un lloc web, però de moment el deixem en blanc. Veu que s'ha tornat una miqueta lila el botó. Això vol dir que hi ha una paraula prefixada. Quan li donem de buscar, li donem una altra paraula, fulles. Què ens farà? Ens farà una cerca combinada d'Excel i fulles i ens sortiran la cerca que sigui. Què passa si tornem a apretar control, deixem Excel, però ara voldríem només que ens busqués a Microsoft. S'ha tornat una miqueta més lila. Tornem a posar fulles. Només ens atreu que posi fulles a la web de Microsoft.